La inversió en habitatge protegit, malgrat la crisi per part del govern, ha estat importantíssima en aquest període. Aquí a Altafulla és un exemple claríssim, amb 36 habitatges i 4 milions d'euros d'inversió. Altafulla, on a més d'aquesta inversió en habitatge, principalment per a aquella gent que més ho necessita, hem invertit també en escola, institut o pavelló esportiu. Em sembla que és un exemple clar de quina ha estat l'acció del govern en aquest territori, una acció que ens permet dir que allò de que érem els més oblidats a Catalunya ja ha passat a la història.